L'Escola Oficial d'Idiomes amplia l'oferta a la Pobla de cara al pròxim curs 2016-2017. En concret, s'amplia el segon curs de nivell avançat, el que permet l'obtenció del certificat B2 d'anglès. Amb este nou curs es podran fer així els dos cursos d'inicial i els dos d'intermedi i l'últim de l'avançat. Al mateix temps, es consolida l'aulari de la Pobla els torns de matí i vesprada de dilluns a dijous. S'ha aconseguit consolidar els grups que estaven donant classe pel matí, que l'any passat vingueren perquè hi ha problemes d'espai en Llíria, però ara ja se consoliden com a part de l'aulari de la Pobla. Això per una banda, i les classes d'anglès, en aquest cas, de l'idioma es donaran des de les 9 del matí pràcticament fins a les 9 de la nit, tota l'oferta. I dins d'aquesta oferta n'hi ha per primera vegada un grup del 2B2, del segon nivell de B2, per a que n'hi hagi continuïtat dels alumnes que vagin acabant el B1 i puguen fer-lo així a la Pobla. I estem satisfets i seguirem treballant per ampliar en altres idiomes i consolidar tots els grups d'anglès. La preinscripció per als alumnes matriculats durant el curs 2015-2017 és des de l'11 fins al 22 de juliol. Per als nous alumnes, des del 4 fins al dia 19. La preinscripció s'ha de fer a través de la pàgina web, on també trobaran més informació.